A CENFIM facilitem a les empreses que siguin més competitives en aspectes d'innovació, màrqueting i formació. El projecte més rellevant que tenim a CENFIM és Interiotel. Interiotel és l'esdeveniment referent al sud d'Europa que connecta les persones que defineixen l'interiorisme dels hotels i està declarada pel Ministeri d'Indústria, Comerç i Turisme com a fira internacional. La propera edició la celebrarem del 24 al 26 de novembre a Barcelona.